Laura Lledó i Jordi Canelles, ens agradaria saber què és això de l'escola emancipadora, compromesa i transformadora. Potència, Què passa en una escola així? Què canvia? Ara us he espantat, ara? Qui comença? Mira, primer voldria fer un incís del que estem veient. Clar, a l'escola, els mestres, arribem i sentim neurociència, educació emocional, coeducació, gamificació, personalització, projectes amb ànima, llibertat, famílies, ja no sé si grups de WhatsApp ja és més tremolar, i després estem nosaltres. Clar, us heu deixat al final per recollir-ho tot. Rebent tot això, escoltant-ho, pensant, anem reflexionant i al final diem la resposta potser són els alumnes, el respecte als alumnes, l'escoltar-los. El des de l'escola està, no sé si dir, a l'alçada de les capacitats dels alumnes. Ja no només situar-nos, jo en el meu cas, que estic amb els petitons i petitones, agenollar-me i estar a l'alçada dels seus ulls per parlar-los directament, sinó a l'alçada de les seves capacitats, escoltar què volen, quin és el seu entorn, com és la família. Una mica agrupar tot això que ens van dient des de dalt i posar-ho al servei dels alumnes. Esteu atabalats? En aquest moment, amb tantes indicacions del que l'escola ha de fer, no ha de fer, esteu atabalats? Atabalats, no ho sé, aclaparats, sí. O sigui, a l'hora de fer les presentacions ha estat molt curiós veure com ho anaves fent, no? D'aquí cap allà tots són professors d'universitat, doctors, han escrit llibres, no sé què, quan hem arribat a nosaltres i estan a la trinxera i són mestres. I ho hem acabat aquí. Quan mires al públic, dius, home, la meitat dels que estan allà haurien d'estar aquí i nosaltres no sé si hauríem d'estar allà. Una mica aclaparats estem. Vols subvertir l'ordre? Ara vols que ho transformem tot? No ho sé. Vull dir que en tot cas el que podem dir és el que segur que esteu escoltant i que esteu pensant i de més. Què és una educació transformadora? No ho sé, jo què sé. No ho sé. Jo sí que el que tinc una mica la sensació és que, i no és contradictori amb el que deia el Tonucci, no és això, però que l'escola s'ha de preservar, s'ha de protegir. I no sé si això vol dir aixecar murs, però potser toca aixecar murs per protegir els infants de tot allò que els deshumanitza. Hi ha moltes coses a la nostra societat que ens deshumanitzen, diguéssim. I em sembla que l'escola hauria de ser un recinte de protecció d'allò que ens fa humans. I això per l'escola vol dir haver d'anar a la contra. I aquesta sí que és una sensació que amb el temps que fa que he fet de mestre, la sensació aquesta d'haver d'anar a la contra, diguéssim, perquè la societat ens porta un vocabulari que jo penso que no ens deixa d'acabar de ser tot allò que poden arribar a ser els nanos o que ens agradaria que fos la societat. No ho sé, em feia una llista de paraules perquè han anat apareixent en diferents articles, no? Hi ha uns valors que tenen a veure amb el shopping, amb el consum, amb el comerç, que és el que és imperant, i això no hauria de poder entrar, hauria de no entrar a l'escola. La inversió, la competitivitat, el rendiment, la pressa, la productivitat, el consum, tot això, a mi em grinyola dins d'una escola. Llavors, aixecar murs perquè això no passi dins de l'escola em sembla important. I no sé com ho hem de fer. Possiblement ajupint-nos a l'alçada de la mirada d'un nano i reconeixent què és allò que ens està demanant, que és temps, que és paciència, que és compromís, que és desig, que és passió, que és compassió, que és un altre vocabulari que no està al carrer. I aquest vocabulari és el que em sembla que l'escola hauria de preservar. Com es fa això? No ho sé. Amb tacte. I què és el tacte? Doncs tampoc no ho sé. I bé, alhora com a mestres, intentar allò que deia abans el David, la por aquesta, intentar aprendre a viure en aquesta incertesa, en aquest canvi. Només arriben propostes de canvi, ens hem d'anar adaptant, hem d'anar aprenent
a viure amb aquesta incertesa, a arribar a una aula i que no et serveixi només allò que t'han dit els altres, que pot estar bé, però igual amb aquella aula no serveix. És aquest canvi, escoltar els teus alumnes, per on van, com són ells com a aprenents, com deia el César, cap a on volen anar, com els podem ajudar, com podem fer que ells prenguin la paraula, que ells pensin, que ells s'empoderin, no? Que al final que s'habilitin per viure en aquesta societat. Una mica el paper aquest del mestre, no? Que pot reproduir patrons, és el que dèiem, no? La innovació no ve d'ara, ja fa 40 anys que Grau parla. O que li anem explicant a la Marina del que és una escola transformadora, no? Amb la seva experiència de nen-alumne. Vull dir que això que és una escola transformadora o que és una escola compromesa, hi ha molta gent que ja ho ha viscut, això, no?